L'Ajuntament de Castell d'Aro, Platja d'Aro i S'Agaró ha anunciat en el ple de febrer l'inici de l'expedient per alienació de 10 parcel·les d'entre 290.000 i 845.000 euros. En el cas de que es faci subhasta definitivament i trobem adquirents per cada una com aquestes, significaria, si totes s'arribessin a la venda, uns ingressos pel nostre pressupost d'inversions d'aproximadament 3.800.000 euros. Aquests ingressos se sumarien al projecte d'inversions previst en el pressupost d'aquest any. També s'ha aprovat una modificació puntual del POUM en relació amb l'ordenació urbanística del Caleta Palace, amb 15 vots a favor i les abstencions de SOM i Vox. Una altra modificació del POUM que ha tirat endavant ha estat la de Cala del Pi. Ho ha fet amb 13 vots a favor, una abstenció i els vots en contra de SOM, Esquerra i la Vall d'Aro en Comú. A pregs i preguntes, la Vall d'Aro en Comú i SOM han demanat situar una coberta a la parada d'autobusos de Castell d'Aro. Bé, des de Som Castell d'Aro, Platja d'Aro i S'Agaró, tots per l'Empordà, avui portem un prec i és demanar, ara que hi ha consolidada la parada d'autobús de Castell d'Aro davant del restaurant El Banana Blava, ens demanen els usuaris de l'autobús si es podria posar una petita coberta i un banc per als dies de pluja que es puguin esperar els usuaris sense mullar-se. Moltes gràcies i bon vespre. El grup Autònoms ha demanat més rigor a l'hora de decidir quins esdeveniments són patrocinats per l'Ajuntament. Si aquests esdeveniments aconsegueixen aquest impacte amb un suport públic mínim, per què en altres casos es considera necessari fer una aportació econòmica més gran? No hauria de ser una condició que els esdeveniments patrocinats puguin demostrar un impacte real i mesurable sobre l'economia local? Han demanat la creació d'un sistema de puntuació pels patrocinis municipals, igual que es fa des de l'àrea d'esports. Des de govern han respost que aquesta feina ja es fa. Vingui qualsevol dia que vostè vulgui a l'àrea de promoció econòmica i vegi com treballem i per què decidim valorar que una activitat pot aportar en el nostre municipi o no. Han recordat que cal apostar per nous formats que permetin promocionar més el municipi.